Des d'aquella nit de Sant Josep, un any ha passat ja, quan la fallera va morir en aquella mascleta. Però quan les fulles tornen a eixir i comença la primavera, és hora de veure ressorgir la fallera calavera. Ningú s'ha volgut queixar del que a ella li va passar. Un coet li ha explotat per falta de seguretat. 12 mesos després, quan ja no quedava esperança, s'alça en un tres i no res, amb desitjos de venjança. I ara que tots comptem amb ella en esta justa reivindicació, la fallera prefereix una bona paella, el folklore, la festa i la tradició.